Hola a tothom, sóc en Jordi i us parlo des d'aquí, des del Santuari de l'Hort, al Solsonès, a prop de Sant Llorenç de Morunys, on fa poc aquest santuari ha estat protagonista d'un documental, perquè aquí és on Javier Sartorius va passar el seu últim tram de vida, buscant aquí el silenci, la pau i la connexió. Us recomano aquest documental si voleu saber-ne més i veureu que hi ha uns fotogrames preciosos d'aquí del Santuari de l'Hort i del seu entorn. Jo sempre he dit que el Santuari de l'Hort és un lloc on el silenci és de qualitat, pel meu gust, per l'entorn en el que està, per la natura en la que tens aquí a la vora, per l'energia que desprèn, i és un lloc on podem retrobar-nos, estar una estona amb aquest silenci, connectar més amb nosaltres. Però al final jo crec que el silenci és cura, el silenci ens pot curar, ens pot ajudar a baixar de revolucions, i al final el que es tracta és de trobar espais de silenci, trobar espais, ja sigui aquí al santuari, que són de luxe, però si no, cadascú ens hem de construir el nostre espai de silenci, ja sigui el parc que teniu al costat de casa, ja sigui un bosc, ja sigui casa vostra, ja sigui la platja, sigui on sigui. Però buscar aquest espai, aquesta estona on realment podem estar amb nosaltres, perquè el silenci l'únic que fa és portar-nos en el nostre centre, portar-nos, també fer-nos veure les coses bones i no tan bones. Per tant, per això a vegades el silenci incomoda tant, perquè estem nosaltres i el silenci, ningú més, només estem nosaltres. Però aquests moments ens ajuden molt a això, a baixar de revolucions, a centrar-nos, i evidentment no hem d'estar tot el dia en silenci, ni molt menys, si no potser estaríem en una clausura o en un monestir, però vivim la nostra vida, estem en contacte amb molta gent, però aquests moments de silenci ens ajuden a connectar una mica amb nosaltres, a vegades poder veure les coses en perspectiva, i us recomano que busqueu aquests espais de silenci que us ajudaran. Ja us ho vaig explicar, allà a Olius, a Consciència, tenim aquest balneari de consciència que precisament també juga amb això, amb aquest espai, amb aquest silenci, amb aquesta connexió que ens porta l'entorn. Per tant, l'únic que us volia recomanar és busqueu aquests espais de silenci, a veure si us incomoden o no. Si us incomoden, deixeu una estona amb la respiració, a veure què us diuen, a veure què us reporta, i així a poc anireu trobant el gust a aquest silenci i li trobareu també els beneficis que us portaran al vostre cos, ment i ànima. Com sempre, gràcies pel vostre temps i us recomano una visita aquí al Santuari de l'Hort. Fins la propera!